Aquest context de crisi que patim és una crisi molt profunda. Molt sovint l'associem només a l'economia, però afecta també a la vida de les persones, a la seva psicologia, a saber signes d'aquest temps i d'aquestes persones. Per això avui, ara que se'ns acosta el temps d'Advent, aquest signe d'esperança que ens porta l'Advent, és bo que parlem dels nostres signes d'esperança per ajudar-nos a superar aquesta crisi. Tenim avui aquí l'Ernest Luz, que és un psicòleg i que ens ajudarà a parlar-nos una mica d'aquest tema. Benvingut avui aquí entre nosaltres, Ernest. Gràcies. La primera cosa que dius, què és l'esperança? Com es manifesta, com podem viure amb esperança? L'esperança, com el propi nom indica, és la capacitat d'esperar, d'esperar alguna cosa en positiu. Únicament si ens plantegem la possibilitat d'esperar alguna cosa en positiu, el futur el pintem de colors. Si algú, pel motiu que sigui, ens mata aquesta capacitat, que és una virtut a la vegada i que és entrenable, de poder-nos projectar positivament el futur, ens mata també la possibilitat de viure amb dignitat en el present. L'esperança seria aquesta projecció en positiu, optimista, de cares al futur. Una actitud absolutament necessària. Necessari. I en aquest temps de crisi, que moltes vegades veiem, diu, estem en un túnel fosc, no? I que no veiem massa llum. Com ens podem ajudar personalment i també comunitàriament i com a persones, com a veïns, com a amics, com a famílies, a trobar aquest sentit doncs, d'esperança i de mirar en positiu el futur? No? Quines coses podem fer? De fet, quan esmentes les altres persones, aquí tenim, jo crec, la clau. Tenim, crec, la clau. Perquè al capdavall, l'esperança de que les coses vagin millor ens afecta a nosaltres, però afectarà els altres. Aleshores, si partim de la base que l'esperança és una actitud que podem entrenar, és una actitud que depèn de nosaltres, però que a la vegada està interrelacionada amb les altres persones, el fet de poder construir, veient més enllà del dia a dia, les possibilitats de futur que nosaltres podem aportar en relació a allò que ens surt millor, allò que ens va millor, i que poden afectar positivament les altres persones, si som capaços d'entrenar això i de construir aquest significat, ens ajudem a nosaltres a la vegada que ajudem a les altres persones. De fet, l'esperança té molt a veure amb allò que podem aportar als altres. Per tant, així l'esperança nostra és a la mesura que nosaltres ens donem als altres, que ajudem els altres, ens refà aquest nostre projecte i aquesta nostra esperança, no? És així. És així. Si l'esperança passa per construir un significat de futur, aquest significat de futur només es pot construir a partir també dels altres. Nosaltres sols no anem enlloc. Dins del paradigma de la psicologia positiva, es considera imprescindible, si un vol assolir un estat de benestar, i l'esperança d'alguna manera també ens ajuda a això, a posar al servei dels altres les pròpies competències i fortaleses. En el moment en què un es pot desplegar i aquest desplegament transcendeix la pròpia persona i repercuteix positivament en l'altra gent, aleshores obtenim aquest significat, aquesta sensació, aquest benestar, aquesta qualitat de vida. I l'esperança està relacionada amb això, té una relació plena amb aquesta qüestió. Sí. Jo deia de Sant Pau, referint-se a Jesús, diu, fa més feliç donar que rebre. Suposo que aquest sentit d'esperança és també aquesta capacitat de donar als altres, que jo també en rebo, o en rebo molt més. No? Ni més ni menys. Que també aquest sentit del voluntariat i de tota l'acció social també és important. No? Ni més ni menys, ni més ni menys. Sí, sí, és just el punt en què l'egoisme i l'altruisme, si és que es pot plantejar d'aquesta manera, es troben. En el moment en què jo em desplego cap als altres, tot això em repercuteix positivament cap a mi. L'esperança de poder fer un servei, de poder ser útil, de poder ajudar, acaba repercutint positivament cap a mi. Això ajuda a construir el futur, ajuda a traspassar aquesta línia del present, que si no la podem traspassar és molt trist, és un trist viure. És un trist viure, i més en aquesta situació que estem molt marcats per l'economia, i sembla que el futur encara és més incert que no pas el present i el passat, no? Llavors, dir, què ens pot ajudar a tenir aquesta esperança de mirar cap endavant?
Hi ha una capacitat, una actitud també, es podria dir. En psicologia n'anomenem la resiliència. La resiliència. Es podria definir com la capacitat de suportar un moment difícil, un entorn, un context desfavorable, a l'espera de que les condicions millorin o de que nosaltres les puguem millorar. Aquesta resiliència també és entrenable. Aquesta capacitat també és entrenable. Si en el moment actual de crisi tenim present que si trobem un significat podrem suportar les condicions que ens toqui viure, aleshores això és el que podem fer. Construir un significat. Deia Frankl, un psiquiatre vienès, supervivent d'un camp de concentració nazi, deia: si aconseguim de trobar un per què, podrem suportar qualsevol com. Si aquesta situació de crisi, no només econòmica que vivim, podem dotar-la de significat i un significat projectat més endavant, podrem suportar-ho, podrem portar-ho, i no solament suportar-ho, sinó que fins i tot podrem fins a cert punt gaudir-ho, fins a cert punt gaudir-ho, malgrat les circumstàncies adverses que ens pugui tocar de viure. Per tant, en aquest sentit, doncs, la nostra esperança, les nostres dificultats presents, les podem assumir, no diria dir amb paciència, però mirant de treure'n algun significat que ens ajudi a cada moment, doncs, bueno, resistim i mirarem a veure com podem projectar per millorar. Però això suposo que també, i ara aquí entrem potser més en un tema més personal, no? Però aquesta nostra crisi, que és una crisi no només econòmica, sinó penso també molt de valors i d'actituds en aquest nostre món, també ens ha de fer replantejar la nostra manera de viure o d'enfrontar-nos en aquesta vida, no? Suposo. Sí, entre altres coses, la mateixa paraula crisi té un significat d'oportunitat. Té un significat d'oportunitat. Efectivament, ha de ser un moment de replantejament. Si fins ara les coses han anat com han anat, o les hem portat entre tots, al capdavall, al punt en què estan, tinguem més o menys responsabilitat al respecte d'això, hi ha una qüestió que no podem evitar, o que no hauríem d'evitar, i és la de plantejar-nos dins de les pròpies capacitats i de les pròpies possibilitats què hem de canviar dins per poder canviar després a fora. El context, d'alguna manera, és el reflex d'allò que en un moment donat nosaltres hem projectat des de dins. Per tant, cal millorar-nos o canviar nosaltres per poder canviar. Sí. I la primera, la qüestió és aquesta afirmació que diu: això no hi ha res a fer, això va així, no? Penso que és molt negativa, no? Primer, que no ens aporta massa positivitat ni massa esperança. No, ens bloqueja. Una acceptació del fet de creure que no hi podem fer res al respecte ens bloqueja, ens paralitza. No, hi podem fer, tots hi podem fer, però ho hem de fer des de cadascú, perquè aquestes capacitats, aquestes competències, aquestes fortaleses, que són diferents en cadascú, han de poder trobar la sortida adequada per poder contribuir a la millora del que està passant. Sí. I tothom hi té el seu granet de sorra a portar, cadascú diferent, però cadascú hi té el seu en funció de les seves particularitats i la seva individualitat completament diferent de les dels altres. Dels altres, que a vegades ens costa, no? Doncs ens volem assemblar o volem mirar aquest model o aquell artista o aquell personatge o aquella cosa, no? Llavors, tu vas a aquesta nostra singularitat, pot ser difícil, no? Pot ser difícil, però com que portem convivint dins de la nostra pell tots els anys de vida que tenim, si algú pot arribar a saber millor que ningú quins són els punts forts nostres per poder-los desplegar, som nosaltres. Cal, evidentment, un exercici de reflexió i d'observació de la pròpia vida. Com van anant les coses, què sé fer, què deixo de fer, la meva manera de ser, cap on s'orienta, com pot ajudar, en quins moments tot això ha sigut positiu. I una vegada feta l'anàlisi, i una vegada esbrinades aquestes qüestions que a mi em fan singular, i a la vegada em permeten aportar això, doncs prestar-se a fer-ho, amb tota la voluntat de que un sigui capaç. Aleshores entrem a posar a funcionar de ple i d'una forma concreta, que es pot fins i tot visualitzar,
això que estem parlant avui, que és el tema de l'esperança. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Ernest, per haver compartit aquesta estona amb tots nosaltres, per haver-nos donat signes d'esperança i signes positius que tots plegats puguem ajudar-nos a créixer com a persones i a créixer, doncs, també i a millorar aquest nostre entorn i la societat. I a tots vostès, doncs, molt bona setmana i, si Déu plau, ens tornem a trobar aquí la setmana que ve en aquest nostre programa de Camí de Vida.